Hola, amics i amigues valencians i valencianes, això és prop de tu i comença avui, ja, dijous 7 de març. Set un dia ja de les mascletades, que sabeu que en acabar el prop de tu tenim el programa Mascletades 2019 i avui el pirotècnic és la pirotècnia gironina. Pues comencem, tenim moltíssimes coses així en nosaltres perquè s'ho passeu bé, perquè sapigueu més coses, sabidoria, educació, diversió, de tot. I gràcies també, per favor, a aquesta gent que em veu pel carrer i que em diu que els encanta aquest programa, que el veuen tots els dies, perquè gràcies a vosaltres nosaltres podem continuar. Així és que un beset enorme a aquesta persona que m'ha trobat este matí pel carrer i m'ha alegrat el dia ja. És que no sé com li diuen, però bueno, tu, si me veus, saps que eres tu. Besets. Dit això, anem a fer el repàs també per alguns dels diaris valencians de València, de l'Horta i de Ribera. Saludem també a qui ens està veient a través de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió i, com no, al que ens veuen des de fora de la província de València a través de www.riberatelevisió.com. Dit això, comencem en els titulars i per València. Levante. L'Ajuntament denuncia a Hazte Oír per incitar a la violència en publicitat també. La Policia Nacional va fer un atestat. Els responsables s'enfronten a penes de presó. València Plaça. Mata cap de llista del PSPB per València, seguit de Bravo, Soler i Caballero. El sotssecretari general del PSPB, PSOE i portaveu del grup socialista en les Corts, Manolo Mata, serà cap de llista per la circumscripció de València en les pròximes eleccions autonòmiques que se celebraran després de l'avançament executat per Ximo Puig el pròxim 28 d'abril al costat dels comicis estatals. I en la foto, el síndic socialista Manolo Mata celebra l'aprovació d'una iniciativa en la cambra. Continuem en un titular de les províncies. El cranc blau amenaça la costa valenciana. La preocupació augmenta entre els pescadors pels danys que causen les seues xarxes. Medi Ambient ultima un ordre per a regular la forma de capturar aquests crustacis al·lòctons no inclosos en el llistat d'espècies invasores. Levante. A presó, 5 homes detinguts amb 475 quilos de cocaïna en el port. Un dels arrestats és un colombià enviat per un caper de la droga per a supervisar que no es perdera el cargament. La droga distribuïda en motxilles van arribar en un ganxo perdut des de Costa Rica. València Plaça. La llista del PSPB a l'Ajuntament, cares noves i pacte de Gómez amb el avalisme. La llista a l'Ajuntament de València del PSPB-PSOE, que encapçala Sandra Gómez, presentada davant el comitè local aquest dimecres, conté un bon nombre de cares noves respecte a la candidatura de 2015. A més, s'evidencia l'acord de la també líder socialista en la capital amb el corrent pròxim al ministre de Foment, José Luis Ábalos, que introduís dos dirigents de la seva corda en els jocs d'eixida. Les províncies. La gestió de la directiva del Nàutic deriva en una subsecció de demandes. Un despatx d'arquitectes, el concessionari de la restauració i un advocat recorren als tribunals. En la fotografia, el president Alejandro Fliquete en el centre i els membres de la seva junta directiva. Ribera Televisió. Pibierzo ofereix la mascletà gironesa dels sentits. Si volen saber més sobre esta notícia, pues res, sols tenen que entrar en www.riberatelevisió.com en València i també a través del nostre Facebook i el nostre canal de YouTube, Ribera Televisió. Ens anem ara a saber titulars de l'Horta. Les províncies. El TSJ dona la raó a l'Ajuntament de Paterna en la reversió del servei de l'aigua a la Canyada. El Tribunal desestima el recurs d'apel·lació interposat per la Cooperativa Valenciana per a suspendre dos acords plenaris per a assumir el proveïment. Levante. El consistori subvenciona amb 24.000 euros a la Societat Juvenil Musical. L'Ajuntament d'Albal i la Societat de Joventut Musical han signat el conveni de col·laboració per a la promoció i suport de l'activitat musical i cultural. Horta Notícies. La línia verda de Manises soluciona més de 700 incidències en un any. I passem ara a Levante.
L'oposició força a ajornar la rescissió del contracte del bar de la piscina municipal. El Partit Popular demana que s'aclarisca si és restaurant o cafeteria i Podemos reclama una comissió d'investigació. Les províncies. Més de 2.000 turistes visiten el municipi. Més de 2.050 persones van participar durant 2018 en les visites guiades de l'Oficina de Turisme de l'Ajuntament de Paterna per a donar a conèixer els monuments històrics i béns culturals amb els quals compta el municipi. D'ells s'ha incrementat en un 64% el nombre d'estrangers procedents de països com els Estats Units, França, Regne Unit, Polònia, Turquia o fins i tot Alaska. Assenyala la regidora de l'àrea, Paqui Periche, també ha crescut en un 34% el nombre de veïns que han aprofitat per conèixer millor el patrimoni. Horta Notícies. Tres detinguts a Paterna per pintar grafitis en vagons de metre i causar danys per valors de 3.700 euros. Agents de la Policia Nacional han detingut a Paterna tres joves de 20 i 26 anys com a suposats autors dels delictes de danys després de ser sorpresos realitzant grafitis en els vagons de comboi del metre en l'estació de Paterna. Ribera Televisió. Gran èxit de les falles d'Alfafar en el concurs de llibrets de l'Orrat Penat. I per a saber més han d'entrar en www.riberatelevisió.com. En l'Horta, allà hi tenen les poblacions de l'Horta Nord i l'Horta Sud i també en el nostre Facebook i el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Ens anem ara als titulars de la Ribera. Levante. APIMEP reflexiona sobre les formes de venda total en el segle XXI. Mig centenar de membres de APIMEP van gaudir d'una jornada formativa amb sopar networking en el polígon Tàctica, en la qual es va desenvolupar una ponència de Carlos Seguí sobre la venda total en el segle XXI. Les províncies. L'executiu de l'Alcúdia enfrontat per la gestió del servei de recaptació tributària. Compromís recorda al PSPB que el seu programa conjunt de govern aposta per la gestió pública i Salom no veu viable assumir-ho ara. Ribera Express. La contractació temporal de la Ribera és del 93,07%. L'atur va registrar un augment al febrer de 645 aturats. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat el mes de febrer de 2019 en la Ribera s'ha situat en 19.846 persones, és a dir, 645 aturats més que el mes de gener. El 6-doble. Record de participants, la sèptima volta a peu a l'Ènova. Segons prova de la novena circuit Caixa Popular Ribera del Xúquer 2019. Ribera Express. La cavalcada dispara la programació fallera del Cira. La cavalcada multicolor inicia el pròxim dissabte una setmana prèvia a la planta carregada d'actes fallers del Cira, en la qual destaquen les mascletades que comencen el proper dimarts, dia 12. Levante. Les plataformes d'usuaris de Renfe en la Ribera es concentraran per a exigir més inversions. Els afectats reclamen una reestructuració d'horaris i freqüències sense cancel·lacions d'última hora. Ribera Televisió. Les dones de Guadassuar han gaudit de la conferència Sol, Pell i Envelliment. I si volen saber més sobre aquesta notícia i altres, sols han d'entrar en www.riberatelevisió.com en la Ribera i ahir tenen els pobles de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. I també en el nostre Facebook i el nostre canal de YouTube. I ara sí, fins així els titulars dels diaris valencians d'avui i ara anem a fer un repàs pel que tenim avui, així un xicotet sumari. Perquè avui tenim a Arturo Alagón, governador del districte 2203, Rotary Internacional, que ve acompanyat d'Arturo Ordova, responsable distrial dels intercanvis joventut. I diré jo, no seria Arturo al quadrado? És una broma. És una broma. Ai, són dos Arturos. És que... Continuem. Sara Egea, responsable de comunicació i política lingüística de la Falla Nou Mercat, que ve acompanyada d'Amparo Ramírez, vocal junta directiva de l'Associació contra el Càncer d'Algemesí. Venen a parlar d'aquesta quarta Globota que es va a celebrar, que és benèfica contra el càncer. I també tindrem a Ricardo Ull, escriptor, actor, tertulià, parlarem de moltes coses, del seu llibre del teatre, del Club de los Normales, del Dia de la Dona, de les Falles, etc. I acabarem
en Manolo Jordán, que ell és seguretat de l'Associació Professional de Detectius Privats d'Espanya. Parlarem de moltíssimes més coses i els vostres comentaris en les nostres xarxes socials. I això és el que tenim avui, perquè després del programa ens anem amb un altre programa, el programa especial, el programa de Mascletades 2019, que avui he de dir que la pirotècnia és pirotècnia gironina. Dit això, ens anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.